Per signar digitalment un document amb el programa Adobe Acrobat, el primer que hem de fer és tenir un document en PDF i obrir-lo amb l'Adobe Acrobat. A vegades ja està col·locat per omissió, com en aquest cas, i un cop el tenim obert amb el format, continuem, li diem aquí Start i després anem important a la pestanya Tools i escollim Certificates o certificats, depèn de la llengua en què estigui. I des d'aquí anem a Digitally Sign o signar digitalment. Aquí li diem que sí que utilitzarem el ratolí per seleccionar la zona on col·locarem la signatura, normalment al final del document. Aleshores fem una extensió i a partir d'aquí el programa ja ens demana si tenim signatura, si volem signar amb aquesta o bé configurar-ne una de nova. I llavors en el vostre cas trieu aquesta, continueu i llavors li dieu que continuï a l'arxiu. Aquí apareixeran totes les credencials, la deseu i us demana un password, li doneu i finalment tanqueu i ja està. Quan torneu a obrir ja us apareixerà l'opció de signar.